Aquest pla es fonamenta amb els treballs previs de 8 àmbits agrupats en 3 paquets, diríem. Un paquet que és més de caràcter econòmic, que és el dels polígons industrials i les centralitats i la innovació. Aquests 2 temes serien més de caràcter econòmic, que són els que hem presentat avui. Un altre paquet seria de caràcter dels teixits residencials, que inclouria les urbanitzacions disperses, els polígons d'habitatge dels anys 60 i la resta de teixits residencials d'alineació de carrer, i un tercer paquet que seria el que anomenem de metabolisme urbà. Aquest tercer paquet inclou les infraestructures de transport i mobilitat, el tractament dels espais lliures del sòl no urbanitzable, dels espais agrícoles, forestals, el seu tractament com a espais productius i com a espais d'oci, i un altre apartat que anomenem específicament de metabolisme urbà, que és el que analitza els fluxos que es produeixen a la ciutat, tant d'entrada d'energia i aliments o aigua com de sortida de residus i de qualsevol mena.